Arranca el Mallorca 2018-2019. Ho fa amb victòria per 5-0 davant el Felanitx. Partit dominat de principi a fi pels vermells, però que han hagut d'esperar fins a la segona part per trobar porteria. Hem vist fins a 7 cares noves al partit, però un dels vells coneguts, Upton Prats, ha estat l'encarregat d'obrir el marcador. 40 segons després de la represa, el Dartà aprofita la bona passada des de la banda de Gámez i defineix amb la cama esquerra. Al minut 52, un dels nous, Sergio Buenacasa, aprofitava l'errada defensiva per marcar el segon. L'aragonès batia el porter Pep Martí amb un toc per baix. 10 minuts més tard, un altre nouvingut, Stoico, feia el tercer després d'un centre de Buenacasa que aprofita el de nou mallorquinista. El quart gol arribava al 78. L'autor, una altra vegada, Buenacasa. L'ex del Baracaldo remata el segon pal amb fortuna una passada des de la banda esquerra. El cinquè i definitiu al 88. Upton Prats aprofitava una jugada combinativa a la frontal per arrodonir la maneta. El Mallorca arranca amb victòria còmoda davant el Felanitx. El pròxim rival d'aquesta pretemporada, el Constància, al Municipal d'Inca.